es cita a judici a tres parts com a presumptes culpables del desastre social mediambiental... Així es feia entrega i... de la citació judicial dirigida a Florentino Pérez a les instal·lacions terrestres de la plataforma Castor. Això sí, una citació simbòlica, però un judici popular simbòlic. La iniciativa Vol3, on diverses agrupacions denuncien projectes amb greus repercussions ambientals, organitza un judici popular pel proper juny a Barcelona. El president d'ACS i màxim accionista de l'empresa que gestiona la plataforma de gas és un dels acusats, juntament amb el govern espanyol, el Ministeri d'Indústria i el Banc Europeu d'Inversions. Les plataformes en defensa de les terres del Sènia i d'afectats pel Castor també s'han unit a aquesta iniciativa que té per objectiu fer pressió a l'administració i donar visibilitat a les veus més crítiques contra l'operació de la plataforma de gas. La importància d'aquest judici popular, perquè això és un judici popular, és eh, arribar a l'opinió pública, fer-la conscient i poder desgranar eh, entitats, arguments, eh, testimonis que han hi ha hagut, que d'altra manera és molt difícil. Que no volem que se silenci aquesta lluita i aquesta reivindicació, perquè sembla que passa el temps i ens no oblidem, però cada any en les ordres de peatges del sistema gasístic ens aniran endosant aquest deute que, amb els, amb els interessos i les diferents eh, quantitats que se li van sumant, eh, es calcula que serà més dels 4.700 milions d'euros. La plataforma d'afectats pel Castor, persona d'alt judici per presumptes delictes ambientals que celebra Vinaròs, vol impulsar una demanda col·lectiva per danys morals. Esperen que el procés acabi amb alguna condemna i amb el reconeixement del patiment causat pels Terratremon.